Molts cops sempre el fill li regala un Mac a una persona això de 60 anys o així, i sí que és veritat que anem més perduts perquè estem acostumats al Windows i això. Llavors aquest curs és una mica adreçat a aquestes persones que dius, ostres, vaig una mica perduda amb com fes el funcionament, sobretot del trackpad, de tot el que és el funcionament més tàctil, del teclat, tot això. No està mai enfocat a algo més professional ni anar més enllà de lo més pràctic que podem utilitzar al nostre dia a dia. És a dir, si toquem una mica de Numbers, que seria l'equivalent a l'Excel, és només per lo que podíem utilitzar nosaltres per fer una base de dades dels comptes de la llar que tenim nosaltres. És a dir, són coses que a nivell més productiu podem utilitzar. Jo soc la Xènia, que soc monitora d'aquí de l'espai, i estarem aquí esperant-vos pel curset de Mac. Seran els dimarts i els dijous de 4:30 a 6:30.